l'associació fa anys que hi col·laboro bastant. L'acte m'ha semblat estupendo, els músics són fantàstics, el repertori m'entusiasma, m'encanta la música de pel·lícules, i a més m'han escrit un text que estava molt bé, que era divertit, que hi havia un punt de sentit de humor, un punt de dramàtic. A la fi, és el desig de tenir el poder el que corromp el poder. La bona heroïcitat és l'heroïcitat d'aquells que no volen ser herois.